Però ara continuam i ho fem encara amb més celebracions perquè resulta que la Galeria d'Art Marimon, que compleix el seu ja primer quart de segle de vida. Quart de segle de vida, els seus inicis es donaven a Can Picafort i poc després es van traslladar a ciutat i fan feina en diversos artistes. Celebren aquest 25è aniversari amb obres de l'artista Richard Chiang. I de fet el nostre company, en Xavi, ara ha tingut l'oportunitat de parlar amb algun dels protagonistes. A Palma, aquesta galeria d'art a la que ens trobam està de celebració i és que compleix ni més ni manco que 25 anys i és per això que no podia ser d'altra manera que venim a parlar amb el seu fundador, Biel. Bon dia, com estàs? Molt bé, gràcies per benvinguts. Biel, 25 anys, no se fan cada dia. Bueno, jo no em fa 25, jo me vaig retirar antes, però el meu fill estic molt content de que ho dugui i que continuï i que sigui per molts anys. Biel, vosaltres vareu començar a Can Picafort i fa només un anyet i poquet que sou a Palma. Conta'ns un poquet com varen ser els inicis d'aquesta galeria d'art. Bueno, els inicis van ser durs, però vaig tenir la sort de que molts de pintors que tenien les seves galeries a Palma, a Can Picafort, podien venir a exposar el que jo volgués, o els que ells volguessin venir. I clar, tots, o la majoria, tots van voler venir. Idò, Biel, moltíssimes gràcies per atendre en els 5 dies i molt d'anys. Amén. Així que, companys, continuem per aquí, perquè ara hem parlat amb en Biel pare, però també parlam amb en Biel fill, que és la persona que en l'actualitat gestiona tot el tema de la galeria d'art. Biel, bon dia, com estàs? Bon dia, com esteu? Moltíssimes gràcies per venir. En Biel, primer de tot, molt d'anys, perquè 25 anys ja n'hi ha. Conta'ns un poquet, ara hem parlat amb ton pare, però sí que m'agradaria saber en quina situació se troba actualment la galeria i si teniu algun projecte de futur. Home, la situació d'avui en dia de la galeria és meravellosa, estem en una situació molt privilegiada. La veritat que pot estar a Palma, la ciutat més guapa del món, vaja, al meu punt de vista, i pot donar aquest vot, que al final crec que era una cosa natural, no? Passar del nostre municipi a pegar botet a ciutat. A partir d'aquest projecte que veurem avui és d'en Richard Chiang, que l'any passat ja en va fer una, que és totalment diferent en aquesta que podreu veure en aquests moments, i ara els projectes que tenim, per setembre ja comencem a preparar un poc el senit de l'art, etc. I a partir de l'any que ve ja mirarem d'anar un poc de cap a fora, a fires internacionals, nacionals, i esperem que tot vagi en aquest camí, perquè és veritat que estem molt contents i orgullosos d'aquesta feina feta aquests 25 anys, no? Idò, Biel, moltíssimes gràcies i esperem que siguin 25 més, no? Esperem que sí. Moltíssimes gràcies. Així que, companys, ara també continuem per aquí perquè anem a parlar amb un dels artistes que col·labora habitualment des de fa 25 anys amb aquesta galeria d'art, i és en Ricard. Bon dia, com estàs? Hola, bon dia, què tal? Com va? Molt bé. Ricard, 25 anys pràcticament col·laborant des dels inicis amb ells, no? Sí, des de que varen obrir la galeria estic fent feina amb ells de forma intermitent, esporàdica, i varen començar a Can Picafort i ara aquí a Palma. Conta'ns un poquet quin estil tens de quadres, no sé si has anat canviant al llarg del temps un poc la manera. He canviat moltíssim d'estils perquè sempre he fet el que m'ha donat la gana, no tinc estil fixo. Això és un privilegi dins d'un artista, poder fer el que vulguis. Idò, Ricard, moltíssimes gràcies per atendre els 5 dies, enhorabona i molt d'anys. A vosaltres, moltíssimes gràcies. Idò, companys, vos deixam amb aquesta exposició d'obres d'en Ricard que celebren en Ricard juntament amb en Biel Perelló pare i Biel Perelló fill els 25 anys d'aquesta galeria d'art Marimon.